Bon dia a tothom, benvinguts al concert de final de curs del nostre institut. El que podreu veure avui és el fruit de l'assaig de l'optativa de conjunt instrumental de primer a quart d'ESO i l'optativa de cant de primer i segon, que han estat preparant aquesta actuació des de gener. Esperem que us agradi. Animeu tots aquells alumnes que toqueu un instrument i teniu felicitat per la música que us apunteu al curs vinent. Començarem la primera part del concert amb les peces que han preparat els alumnes del conjunt instrumental. La primera cançó és una selecció de les cançons més famoses del grup suec ABBA. També podreu escoltar una selecció de cançons del grup Imagine Dragons i la cançó forma part de la banda sonora Top Gun Maverick i es diu I Am Worried de One Republic.
l'última peça de cultura instrumental serà cantada pels alumnes de cant. La cançó és Joan Dausà, Ho tenim tot.
solitari al grup de cant serà There's Nothing Holding Back de Shawn Mendes. Continuarem amb la gent que estima el grup català molt conegut, Oques Grasses, i per últim escoltarem una cançó que els alumnes de cant van interpretar al Teatre Monumental de Mataró junt amb l'Institut del Maresme, anomenada Enyor, que forma part de la cantata La veu de la terra. I wanna
tercera part del nostre concert. Ara toquen els solistes. En Biel Clavé de segon interpretarà la cançó My Way de Frank Sinatra. So I face the final curtain. My friend said it clear, state my case, of which I'm certain. I live a life that's full. I travel each and every highway. Then again, too few to mention. I did what I had to do, so I threw without exemption. I planned each other course, each careful step along the byway. Ara la Núria Closelles ens deleitarà amb Shadow, de Blackpink.
subside, I find it all so amusing to think I get older, and may I say, not in a shy way. Oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he does not to say the things he truly feels are not the ones of on your knees. The record shows I took the blow and did it my way. Yes, it was my way. Toca el torn de Runaway de la cantant Aurora, interpretada per la Isabel Ramos. I was listening to the ocean, I saw face in the sand, but when I picked it up, then it vanished away from my hands. I had a dream I was 7, clearing my way in a tree. I saw a piece of heaven waiting in patience for me.
conegudes. Viva la vida de Coldplay i Sweet Child of Mine de Guns N' Roses.
acomiadar-nos, hem d'agrair a l'Ajuntament d'Argentona per deixar-nos fer el concert en aquesta magnífica sala. I, sobretot, a tots els tècnics que ens han ajudat a que el concert sortís millor. Moltes gràcies. Esperem que us hagi agradat i fins al concert de Nadal del curs vinent. Que tingueu un bon final de curs i unes bones vacances.